bonic que deu ser, sàpiguen el que és, i ficarem allí pues, el reconeixement que s'ha donat enguany per part de la Federació d'Ateneus pels 100 anys del Centre Obrer, el que ha donat també la Generalitat. Els estatuts que es conserven originals de quan se va fundar l'entitat i alguns objectes menuts que tenim, algun llibre que s'ha conservat, me penso que se n'ha conservat un, doncs més que sigui tindré una còpia perquè va haver socis que van guardar alguna de les coses a pesar de que en aquell moment això era un perill. L'objectiu de la prestatgeria que veureu fora és este i evidentment una de les coses que ocuparà el lloc d'honor pues, serà la que avui mos heu lliurat. Moltes gràcies. Bé, acabem una mica l'apartat este de parlaments i els músics que ja estan inquiets perquè tenen moltes ganes d'ensenyar-nos el bé que ho fan i el bé que s'ho han preparat. Passem ara a l'actuació de l'orquestra de la Universitat Rovira i Virgili, que fa temps que estàvem parlant i vam trobar que era un molt bon dia avui perquè poguessin vindre aquí i disfrutar de la bona música, que és una de les coses que s'ha fet sempre aquí en este local. L'orquestra de la Universitat Rovira i Virgili naix el curs 99-2000, en aquell moment es deia Orquestra 1621 i en una primera etapa de 8 temporades tenia una plantilla més reduïda que la d'ara, entre 15 i 20 músics. Es va proposar divulgar composicions de totes les èpoques, des del Renaixement fins al segle XXI. Tenia un caràcter principalment experimental i dins, bueno, el repertori s'hi abordava temes heterodoxos, moltes vegades treballant la interdisciplinarietat en altres manifestacions artístiques també. El curs 2007-2008, Tomàs Grau va agafar el relleu i la direcció de la formació, que passà a anomenar-se en aquell moment Orquestra de la URB i va assumir el format d'orquestra sinfònica, que és el que ara nosaltres verem i escoltarem. Se va ampliar el nombre d'intèrprets i des de llavors el repertori sinfònic se va centrar en els segles XIX i XX, acompanyament de solistes i també de bandes sonores. El curs 2014-15 va ser Marcel Ortega i Martí qui va rebre l'encàrrec de dirigir la formació i l'actual projecte compta amb 80 músics. Té nous reptes pel que fa a la vessant artística, m'escriuen ells mateixos, perquè vam trobar que aquí millor que ells per a poder explicar una mica el que ens volien ensenyar avui. Des del punt de vista de la vessant artística, aposten per la innovació a través de la música actual, havent estrenat l'any passat la Sinfonia de la Imperial Tàrraco, de Joan Guinjoan, i enguany l'obra Esperit Lliure, d'Anna Cazurra. Valenciana. A més, se va ampliar la quantitat d'obres treballades abordant tres programes sencers a l'any. La novetat més important és el naixement de la banda de la URB, que és una manera de reconèixer en el si de la universitat el gran talent de vent de les nostres comarques. L'orquestra de la URB s'està convertint progressivament en un dels mascarons de proa de la universitat, participant en importants actes acadèmics i cultivant la relació amb el territori a través de concerts a les antenes del coneixement, que precisament doncs, avui és un d'aquests concerts. No? Aprofitem aquesta xarxa que tenim i que sabeu vosaltres que aquí a la Sénia on aprofitem molt sovint. No res més, vos deixem en los músics i en el director. Moltes gràcies per haver vingut avui a acompanyar-nos i bueno, dirigeix el director Marcel Ortega i Martí.
agrair certes persones en concret que m'han hagut d'apuntar, però que de tot el cor jo els agraeixo, per l'entitat del Centre Obrer Agustí Arasa, per l'Antena del Coneixement, a la Vicky Almuni i a Lluís Miró, i per l'agrupació musical senyenca, el senyor president, el Daniel Puig, el vicepresident, la Mercè Gispert, i el director, el Pep Vila, però també a una persona que ha fet mans i mànigues des de fa 2 mesos perquè això fora possible. Així que jo us demano, sisplau, un molt fort aplaudiment per totes aquestes persones, per totes aquestes entitats, però també pel David. Dit això, pel que fa al nostre programa, us hem portat 3 peces que tenen molt a veure amb el folklore. La primera és un pas doble, que no necessita gaire explicació, és folklore directe, folklore fet per la banda, pensat per la banda, ofert de part de la banda. La peça que us oferim a continuació és Fragments de la suite de l'Ocell de Foc d'Stravinsky. Stravinsky, en les seves primeres obres, es va basar molt en el folklore rus. En aquest cas, aquesta obra s'hi basa per 2 motius. Una, perquè l'Ocell de Foc és un ballet que es basa en un conte rus. I 2, perquè Stravinsky agafa els elements musicals del seu país i els estilitza, els fa, com us ho diria, per osmosi, no? Els introdueix en la seva música, no de la mateixa manera que un pas doble és folklore directe, sinó transformant-lo, modificant-lo i fent que la seva música tingui regust rus. Després tindrem una petitíssima pausa nostra a nivell tècnic perquè hem de canviar la col·locació, entrarà l'orquestra i us oferirem la novena de Dvořák, que crec que no necessita gaire presentació i en tot cas precisament Dvořák és un dels compositors que s'han caracteritzat sempre per dignificar el folklore del seu país i ell també per incloure'l, per afegir-lo, per realment fer-se el seu en la seva manera d'escriure. Avui per a vosaltres la commemoració dels vostres 100 anys, per la Universitat Rovira i Virgili estem molt a la vora de fer els nostres 25 anys, en el cas de l'orquestra, si no m'equivoco, 15, en el cas de la banda és el nostre any 0, avui és la nostra presentació oficial més enllà de l'Aula Magna, més enllà de casa nostra. Tant de bo un dia d'aquí 100 anys els nostres continuadors puguin celebrar junts els 200 anys de la vostra entitat i els 100 de la nostra banda, de ben segur no amb nosaltres que ja no donarem gaire guerra. Moltes gràcies. Thank you.
Thank you.